Joan Margarit i Concernau, fill d'un arquitecte i una professora, neix a Sanauja, Lleida, l'11 de maig de 1938, en plena Guerra Civil. Aquesta situació bèl·lica va obligar els seus pares a traslladar-se constantment de residència i ciutat, fins que van establir-se a Barcelona. Margarit estudiarà secundària a l'Institut Ausiàs March i seguia estudiant a la Universitat de la Ciutat, on coneixerà a la seva futura esposa i mare dels seus 4 fills, Mariona Ribalta, el 1962. La família, en canvi, tornarà a mudar-se cap a Canàries. Hola, Ivan. Ai, Joaquim, quin ensurt, què fas per aquí? Doncs fent una volta, que ja sembla que se m'acaben les parets a casa. Ai, carai, tu, ja ens agradaria molt tenir només aquesta preocupació, Però tu no en tens prou, sent el nou poeta del segle XX. Home, i la meva feina de catedràtica a Barcelona, i a més, les coses de casa amb la Mariona. I no et planteges dedicar-te plenament a la poesia? Seria un gran canvi. I a mi això de que sigui un gran canvi, qui m'ho assegura? A veure, ningú t'ho pot assegurar, però hauries de començar a escriure alguna cosa. Au, va, no comencis amb la mateixa història de sempre, Jo de segur que escriuré, ja siguen 2, 5, 7 anys, dona igual, i quan ho faci, totes les generacions sabran de qui és aquesta poesia. Vale, doncs quan ho facis, recorda't de comptar amb el teu amic directe. Esclar que sí. He perdut el compte dels anys que han passat. Més de 50 poemes omplen la motxilla que carrego a l'esquena i alimenten la meva il·lusió. Però no sé. Potser és hora de fer un canvi. Des d'aquest moment, ubicat a l'any 1980, Margarit iniciarà la seva obra poètica amb el català com a llengua oficial. Aquest canvi serà un abans i un després per al poeta, ja que donarà a conèixer obres tan significants com Raquel, la fosca melangia de Robinson Crusoe, 1983. L'ordre del temps, 1985. Mar d'hivern, 1986. Poema per a un fris, 1987. Remolcadors entre la boira, 1995. Estació de França, 1999. Joana, 2002, amb un motiu personal amagat al significat. Poesia, 1975-1995, el 2004. Càlcul d'estructures, 2005. Casa de Misericòrdia, 2007. Intempèrie, 2010. No era lluny ni difícil, 2011. Un hivern fascinant, 2017. Animal de bosc, 2021. I tindran el reconeixement de nombrosos premis, entre ells el Premi Nacional de Literatura de la Generalitat de Catalunya el 2008, Premi Iberoamericà de Poesia Pablo Neruda, Premi Poetes del Món Llatí de Mèxic el 2013, Premi Reina Sofia de Poesia Iberoamericana el 2019, Premi Cervantes el 2019. Per desgràcia, no tot foren bones vivències. La família de Margarit i Ribalta van passar per 2 morts molt doloroses, la de 2 de les seves filles, una d'elles la Joana, amb síndrome de Down. La família de Joan Margarit ha anunciat que el poeta català serà acomiadat en la més estricta intimitat familiar. El poeta català havia deixat a punt per impremta el que serà el seu últim llibre, Animal de bosc. La versió bilingüe serà publicada per l'editorial Visost en les pròximes setmanes. Així ho ha confirmat l'Institut Cervantes, que ha recordat la figura de Margarit com un amic i un savi amant de la concòrdia, a qui sempre s'estarà agraït per la seva proximitat, la seva amistat i la seva generosa companyia. Cervantes va recordar que l'autor d'una poesia civil i profundament humana va donar compte en els seus poemes d'una experiència que, sent personal, va ser capaç de transmetre com a universal.
Mesos abans de rebre el Premi Cervantes, al 2019, Margarit havia deixat el seu llegat a la Caixa de les Lletres. Voldran que et moris. Sents aquest mar tranquil de cap al tard. Mig orgue, mig violoncel. Es va fent fosc. Com tots els vells, vigiles el teu propi final, mentre al llarg de la platja el mar és una peça de seda desplegant-se. Escoltes el que et diuen les onades. Que els que t'estimaran voldran que et moris. Perquè els estimaràs, voldràs morir-te. La lògica implacable de l'amor. La lògica implacable de la mort. L'alleujament que dona saber que està